Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Avui volem parlar d'energia i més concretament d'eficiència energètica. I és que aquesta eficiència ha de ser una aposta col·lectiva de futur inexcusable si tenim en compte la concurrència de diversos factors. D'una banda, la necessitat de lluitar contra el canvi climàtic i de l'altra, la conveniència de reduir costos en un moment en el que la crisi apreta de valent i en el que el preu de moltes de les fonts d'energia no para de pujar. Si aquests arguments no fossin prou potents, també hem de ser conscients que l'aposta per l'eficiència energètica permet crear riquesa i generar llocs de treball. Avui en volem parlar amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Marc Torrentaller, que és de gestió de projectes de la Unitat de Medi Ambient de l'AITAT. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies. El senyor Lluís Rambla, que és arquitecte, benvingut. Hola. El senyor Ramon Comelles, que és president de Circutor, benvingut també. I finalment el senyor Josep Balcells, que és professor del Departament d'Enginyeria Electrònica de la UPC. Benvingut també. Professor, li demanaria per començar, què és l'eficiència energètica? Perquè la gent ens comenci a entendre una mica, perquè a vegades amb aquests noms abstractes ens perdem. La definició no té res d'abstracte, és a dir, l'eficiència és fer servir l'energia que es necessita i no més, i convertir-la les menys vegades possible d'una mena d'energia a una altra, perquè cada vegada que convertim o que carreguem una bateria i l'hem de tornar a descarregar o qualsevol cosa d'aquest tipus, sempre s'hi perd, és a dir, mai recuperem el que hi hem posat. Per tant, eficiència vol dir produir la que es necessita i fer-la servir com més aviat millor, i sobretot si es tracta d'energia elèctrica, això és una cosa que no pot ser d'altra manera, per dir-ho d'alguna manera, no? Quan es tracta de combustibles, podem engegar o parar la caldera quan ens convé, però l'energia elèctrica, diguem-ne, en aquest aspecte la podem guardar menys, no tenim la bombona o el tanc de petroli o de gas o el que sigui. Per tant, diguem-ne, en aquest aspecte, l'eficiència seria fer-la servir, i en el cas elèctric, un dels paràmetres importants que hi ha és que el consum sigui el més pla possible. Mm. És a dir, els mitjans que es necessiten per produir i distribuir aquesta energia, hi ha un cost d'infraestructura que quan mirem la factura, doncs, hi ha un terme que en diem el terme de potència i un altre que en diem el terme d'energia, per una banda ens cobren els quilowatts que gastem, però el sol fet de tenir-los disponibles en el moment que vulguem fer clic i que s'encengui la llum, això té un cost d'infraestructura que serà tant més alt quants més alts i baixos tinguem en el consum, diguem-ne, diari, en la corba de consum. Per tant, consum pla, si pot ser, i gastar, diguem-ne, en aquell moment el que es necessita i només, perquè ja dic, no es recupera. En aquest país som encara molt poc eficients energèticament? Senyor Torrentaller, per exemple? Sí, de fet tenim molt camp per millorar encara. Per exemple, ens podem comparar amb altres països, com podrien ser els països nòrdics, que podem veure que són molt més eficients, però sobretot és per una falta de conscienciació dels treballadors, de la persona en el seu dia a dia, i és aquí on hem de mirar de ser més conscients. El senyor Comelles, per raó de la seva condició de president de Circutor, suposo que té molt coneixement de com està la cosa a nivell internacional, i realment anem endarrerits aquí pel que fa a l'aplicació, a la implementació de mesures per a l'eficiència energètica? Depèn amb qui ens comparem, al món hi ha de tot. Evidentment, si ens comparem amb els països nòrdics, com deia el Marc, sí que anem endarrere, però jo diria que estem a una mitja força acceptable, hi ha països que estan molt pitjor. El que passa que també això es té de comparar amb els consums que tenim. Que sigui poc eficient un país on el consum per persona és molt baix, doncs no afecta tant. A Espanya estem ja amb un consum per persona molt alt, consum de persona com els països industrialitzats. Per tant, aquí ser eficient és molt més important que un país on el consum per persona és molt més baix. No ens podem queixar, i a més estem prosperant molt ràpidament. Hi ha molta consciència últimament en ser més eficients energèticament, i crec que estem millorant molt de pressa. Les mesures d'eficiència es poden aplicar sobre, doncs, per exemple, edificis ja existents, però també és interessant que quan es concep un edifici, quan es dissenya, senyor Rambla, vostè que és arquitecte, ja es tinguin molt en compte aquestes qüestions. Vostè que té molta sensibilitat ambiental, suposo que ho té molt, molt present, no? És que és un dels aspectes bàsics de l'arquitectura, entenc jo. Actualment s'acostuma a considerar l'eficiència energètica, o més àmpliament la paraula, el gran concepte de sostenibilitat, com si fos una novetat o una moda recent. Jo entenc que
tota bona arquitectura ha de ser sostenible i ha de ser eficient energèticament. Tan important com que l'estructura aguanti, ha de ser un edifici no malbarat i energia. És clar, això té molts aspectes que, si vols, en podem parlar durant aquesta tarda, però que no impliquen només el fet del consum o l'estalvi de l'energia en si mateix, sinó que tota l'arquitectura d'un edifici, des de la configuració arquitectònica, la forma, per entendre'ns, la construcció, que tingui un bon aïllament tèrmic perquè no es perdi l'escalfor, i m'agradaria parlar-ne també perquè és molt important, el planejament. És a dir, la diferència entre una urbanització compacta que implica que tothom té les coses a prop i els desplaçaments es redueixen molt, o una urbanització dispersa. O sigui, Terrassa o Matà de Pere, per entendre'ns. Per entendre'ns, sí. Uh-huh. I aquest és un aspecte molt interessant, que també m'agradaria parlar-ne més, perquè en aquest aspecte sí que aquí a Espanya, en general, és al revés que els països nòrdics. És a dir, tenim les ciutats molt més compactes, per tant, en l'aspecte de desplaçaments, de cara a la feina, o de cara a anar a comprar el pa, o el que sigui, és molt més eficient la urbanització, en general, dels països del sud d'Europa, Portugal, Espanya, Itàlia, que no els països nòrdics, que tenen una urbanització molt més dispersa. Això, entenc que també és molt important de cara a evitar un excessiu consum d'energia, sobretot en desplaçaments. Més intervencions respecte d'això? Suposo que en el tema de l'eficiència és tan important el tema de les grans planificacions com de les petites implementacions que puguem fer, com de les conductes individuals també, no? Sí, evidentment. Qualsevol programa d'eficiència energètica, el primer que passa es comença sempre per mirar on tenim els consums. I això, que sembla una cosa òbvia, no és tan així. Moltes vegades la gent no sap on té els consums. Nosaltres això ho hem viscut moltes vegades. Nosaltres fem sistemes per analitzar què passa a la xarxa i ens adonem que simplement sapiguent què passa a la xarxa ja podem estalviar moltes coses. Si ens mirem qualsevol edifici, té sempre moltes coses inútils que estan funcionant. Aires acondicionats en llocs que ja no hi ha ningú, llums que ens hem deixat encès, ordenadors engegats, fotocopiadores, màquines del cafè en dies que no treballa ningú, etc. etc. Per tant, el primer pas per qualsevol cosa que vulguem fer sobre l'eficiència energètica és saber on tenim els consums. Aquesta és la primera cosa que hem de fer. Fer un bon diagnòstic, no? Fer un bon diagnòstic, exacte. Per això hi ha la figura dels agents energètics d'edificis, no? Que s'encarreguen d'aquesta tasca? Bueno, és una de les tasques que han de fer, diguem-ne, i són, diguem-ne, o disposen d'aquestes dades o realment, diguem-ne, es pot fer un treball molt poc seriós. És a dir, com diu el senyor Comelles, el primer que hem de tenir són dades. Si no tenim dades, estem parlant de vaguetats. I moltes vegades el que diu ell és veritat, no? Que, bueno, no saps ben bé, però descobreixes que en un cap de setmana, quan tot està parat, doncs tens un consum i dius, bueno, i aquest per què l'he de tenir, si el podria parar? Doncs no. O sigui, simplement ja no és un problema de que faci servir malament l'energia que necessites gastar. Simplement és que hi ha moments en què ja gastes energia que no necessitaries gastar-la, que encara és el pitjor. Allò que diuen que si tot l'Estat es posés d'acord per no deixar els aparells electrònics en stand-by, potser podríem tancar alguna nuclear, és veritat o és excessiu? Home, no hi arribaríem a tant. Però és veritat que els stand-bys, certament, diguem-ne, moltes vegades són una part important. No és cap punteria pensar que... És que tenim tantes coses que pràcticament ara ja no s'apaga res. És a dir, apagues l'ordinador i no s'apaga. Apagues el televisor i no s'apaga. Apagues qualsevol cosa i sempre queda aquest stand-by, que són uns pocs watts, però que sumat, diguem-ne, comencen a sumar quantitats importants. I és allò que es diu de l'aigua, no? De que un petit degoteig d'aigua al cap del dia et sorprèn la quantitat de litres que has llançat. Doncs aquí passa el mateix. Els hauries de desendollar tots, no? Bueno, o tornar a la vieja tècnica de l'interruptor, però de l'interruptor que realment interrompia el circuit. Avui en dia ja no existeix aquest interruptor. El que hi ha és un sistema amb un comandament a distància que el que fa és desendolla el circuit principal, però es queda endollat, entre altres coses, el comandament a distància. Per tant... A mi aquí m'agradaria, bueno, diferenciar també dos conceptes que serien diferents. Un que seria quan parlem d'estalvi i l'altre seria l'eficiència energètica en si.
estalvi no seria més el tema de bones pràctiques que podem aplicar doncs, a casa nostra, per exemple, doncs, tant pot ser parar les llums no? o parar l'estambai, tot aquest tipus d'accions que són molt, molt senzilles de fer, i l'altre ja seria el concepte d'eficiència energètica que molt bé ha explicat abans. Doncs ja seria, doncs, podria ser, per exemple, implantar tecnologia no? que sigui més eficient, com per exemple substituir unes bombetes incandescents que puguem tenir a casa encara, doncs les podem substituir, per exemple, per uns LEDs o per unes làmpades compactes. Això ja seria eficiència energètica, aquest canvi de tecnologia. Amb eficiència energètica a vegades hem de fer molt petites actuacions, però a molts puestos. Per exemple, un exemple, en aquest moment estem canviant els comptadors mecànics que tenim a casa, els comptadors clàssics del disco, per comptadors electrònics. Un comptador mecànic gasta 2 watts i mig hora, aproximadament, i un comptador electrònic, per norma, té de gastar menys de 0.5 watt. O sigui que cada comptador estalviem 2 watts hora. 2 watts hora per 26 milions de comptadors que tenim instal·lats són doncs, 56 milions de quilowatts hora que estalviem. Això un dia ens vam posar a jugar, ho vam comptar amb barrils de petroli, i eren 250.000 barrils de petroli a any. O sigui, sembla una cosa molt tonta, però és molt important per al gran que és. A tot Espanya. A tot Espanya. O sigui, molt... Sí, sí. No, és que consideraries un bon estalvi... Ja veuràs, és que jo em faig creus cada cop que veig un edifici, sobretot d'oficines, d'aquests que estan completament tancats en el nostre país, que cal tancar, evidentment, ara que fa fred i a l'estiu que fa calor, però molts mesos a l'any la climatologia exterior, la temperatura exterior, doncs només obrint finestres et permetria estar en una temperatura perfecta a dintre l'edifici. Llavors veig que es continuen mantenint els edificis tancats amb ventilació mecànica, el qual és un cost tremendo. I això, tu, et parlo d'edificis, però és que també ho veig amb els cotxes. És a dir, estàs al mes d'abril, que fora fa una temperatura perfecta, i veus els cotxes tancats i amb l'aire condicionat, o fred o calor, però amb un control mecànic de la temperatura. Jo confio molt en la tecnologia, és fantàstica, però de vegades estem una mica encisats per la tecnologia, per les màquines, i no dubto que n'abusem, i sobretot n'abusem molt a l'estiu amb el fred. Jo és que això d'haver d'agafar una jaqueta per anar a agafar el tren o per anar al cine, perquè saps que et posaran la temperatura excessivament baixa, és que se'm remou l'estómac quan veig això. Senyor Torrentallé, em sembla que volia... Sí, bueno, quant a aquest tema de temperatures, per exemple, bueno, ens trobem moltes vegades, no?, moltes oficines que bueno, han de complir una normativa, que és el RITE, que és el Reglament d'Instal·lacions Tèrmiques per Edificis, i un dels articles el que diu molt clar és que la temperatura a l'hivern hauria d'estar doncs, al voltant d'uns 21 graus no? en espais calefactats, i a l'estiu doncs, hauria d'estar per sobre de 26 graus o 26 graus. Sí, sí, a vegades anem caient amb algunes coses que són ben bé barrabassades, tot sovint. No? Sí, sí. Moltes vegades potser el que hem de fer és ser conscients que podem actuar molt des de la nostra mateixa llar. A vegades la gent quan es perd amb aquests conceptes d'eficiència es pensa que és una cosa aplicable sobretot als grans equipaments públics o a les grans instal·lacions industrials, no? Però hauríem d'anar fent que això anés filtrant en l'activitat quotidiana de la gent a casa seva? Sí, evidentment. A veure, en aquest aspecte, per exemple, doncs, els passadissos, sobretot en edificis públics, no? Vull dir, jo que estic a la universitat hi ha hagut un pla per estalvi d'energia, etc etc. Però de vegades dius, home, si sense cap pla, veient un passadís que està tot el dia amb llum artificial, quan a lo millor s'hi pot posar un sensor que només s'encenguin quan passa la gent, o quan... Coses d'aquest estil, diguem-ne, fan molt per poder fer estalvis. Realment, diguem-ne, venim d'una època en què no es mirava gaire tot plegat això, no? Vull dir que s'encenia el llum i s'estava tot el dia encès i ningú es preguntava per què. Actualment ja és més freqüent que hi hagin automatismes perquè si no hi ha presència s'apaguin automàticament, coses d'aquest tipus que... A veure, com deia en Marc, l'eficiència en principi és
no tot és tecnologia a vegades, és aplicar elements evidentment més eficients. El de l'enllumenat ha sigut un cas paradigmàtic, és a dir, això de que anem a comprar una làmpara i diu, escolti, diu, compri una làmpara que li farà de llum com si tingués 60 watts, però només de fet en consumeix 11, i diu, escolti, diu, això com es fa aquest miracle? Bueno, aquest miracle és simplement doncs, que aquesta mateixa làmpara alimentada a una freqüència més alta, doncs el rendiment amb llum és millor. Mm-hmm. I realment llavors, clar, convé que totes les làmpares siguin d'aquest estil. I continua havent encara molt enllumenat, entre cometes, decoratiu, que encara fa servir halogen, fa servir, que el millor diguem-ne és per qüestions estètiques o per qüestions de to de llum, però afortunadament avui en dia ja amb LEDs i amb làmpara de descarga es aconsegueixen tons de llum càlids, cosa que, o sigui, ja no és el típic fluorescent que feia la llum blavosa d'abans, sí, que potser no era tan confortable, per dir-ho d'alguna manera, no? Ara es aconsegueix qualsevol to de llum per càlid, si vols llum càlida, doncs la tens amb làmperes d'alta eficiència, i per tant aquí, per exemple, hi ha hagut un gran avanç. També en temes tèrmics hi ha hagut, diguem-ne, bastanta, és a dir, tot el tema d'aïllaments, d'edificis, això ens en parlaria més el nostre company arquitecte, no? Però això també és essencial. En fi, diguem-ne que l'eficiència, com deia el senyor Comella, són petites, un cúmul de petites coses. Mm-hmm. Sí, sí. Potser una de les poques conseqüències positives d'aquesta crisi serà aquesta, no? Que ens haurem de mirar molt més, sí, aquestes qüestions. Sí, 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 evidentment que sí. En eficiència energètica hi ha dos coses. Hi ha les petites eficiències que es van produint contínuament, i llavors hi ha salts tecnològics que fan que de cop apareixi una eficiència energètica important. Per exemple, les làmperes de descarga envers les làmperes de filament, doncs ha sigut un salt tecnològic important i que ha fet que tinguem una eficiència molt més gran. Els televisors, per exemple, els televisors d'abans, de tubo i tal, gastaven 200 watts. Ara un televisor gasta 30 watts. Això són coses que es produeixen per un salt tecnològic que es produeix en un moment determinat i que són molt importants. Llavors hi ha eficiències més petites. Per exemple, comprar un motor d'alta eficiència o un motor normal estalvies un 2%. Aquesta és una eficiència petita. El que passa és que si va moltes hores acabes pagant-lo. O comprar un electrodomèstic d'alta eficiència, doncs el que estalvies pot ser, no sé, un 4, un 5, un 6, un 7% del que gastaria aquest electrodomèstic. El que passa és que el anar moltes hores també és important. Per tant, estem en un camí que es poden produir eficiències energètiques per dos camins, per salts tecnològics, i se n'estan produint molt. El LED és una demostració d'un salt tecnològic molt important, d'un canvi molt gros en quant a eficiència, i després d'altres que es van produint a poc a poc, es van millorant de mica en mica el que ja tenim. En aquest sentit, el poder que puguin tenir els consumidors a l'hora de fer una tria també pot ajudar molt a propagar un tipus de tecnologia o un altre. Anem a comprar una nevera, si ens fixem en quin és el rendiment energètic d'aquesta nevera, suposo que podem contribuir també a fer que les coses millorin, no? I tant, sí, tot el que són electrodomèstics doncs és una cosa fonamental que hem de veure, no, a l'hora de comprar un nou equip, veure quina classificació energètica té, que sigui la més eficient, no? Que tingui una A. I llavors, bueno, tot el que siguin televisions també, temes de... Bueno, tot el tema d'electrònica, bàsicament. Ordinadors també. Tenim ordinadors que presenten ecoetiquetes, i que això significa que aquests són més sostenibles, també. Mm-hmm. Una altra de tota manera, jo diria que, a veure, ens estem centrant molt en el petit electrodomèstic, sí, de 80, de 100 watts. Tradicionalment, quan anem a fer estudis energètics, jo diria que el que et dones compte, a veure, un 1% d'eficiència en una cosa que gasti 100 kilowatts val per tota l'eficiència que puguem fer, diguem-ne, canviant una nevera de tipus B a tipus A, que després també de vegades això se n'ha fet una mica de màrqueting, en l'aspecte de que hi ha gent que llença una nevera que encara és perfectament usable. Clar, vull dir, fer la nevera també, diguem-ne, per fer aquells xassis, aquells aïllaments, aquell ferro, aquell no sé què, allà hi ha una despesa d'energia, per tant també s'ha de veure de no... A vegades, diguem-ne, i en els automòbils i en moltes altres coses,
Jo crec que aquests països que dèiem al començament que admirem com a molt eficients i tal, doncs no es canvien el cotxe cada 5 anys, potser, vull dir, el fan durar una mica més. Ho dic perquè, clar, no només és l'eficiència del dispositiu, sinó que produir aquest dispositiu també normalment té una despesa d'energia. Per tant, el moment en què s'ha de canviar un determinat... el que sigui, no? A veure, val la pena de canviar un televisor que gasta 80 watts per un que en gasti 40? Clar, quantes hores ha de funcionar aquell televisor per compensar la despesa que s'ha hagut de produir per produir-lo? No perdem de vista això també de vegades, eh? A vegades els abocadors estan, i això també té un cost ambiental important, eh? Els abocadors estan plens de sobretot de catxarreria electrònica. O sigui, un telèfon mòbil ens l'hem de canviar al cap de 2 anys perquè ja no serveix. Diu, home, ho podríem allargar una mica més. No sé si m'explico, que de vegades la falta d'eficiència també està en què no esgotem la vida de coses que tenim que encara són usables i que produir-ne un de nou també té una despesa energètica al darrere. Aquest mateix raonament suposo que es podria també aplicar a l'hora de jutjar la major o menor bondat de les energies alternatives. No? Suposo que a l'hora de jutjar, per exemple, la bondat de l'energia solar, potser també caldria fer números i veure, aviam, el cost de producció, totes les implicacions ambientals que tenen els components de les plaques o això, s'ha de fer un càlcul molt complet, aquí, no? Aquí realment jo diria que juguem amb una cosa que és que, clar, de cremar petroli que produeix CO2, que ambientalment és un desastre, que no tenim prou, que hi ha pocs recursos, etc. A fer servir el sol, que és gratis, i tot plegat, diguem-ne, aquí els números surten bastant bé, tot i que hi ha alguna... suposo que ho dius perquè aquell comentari que hem fet abans de que recuperar l'energia que costa de produir una cèl·lula, hi ha qui diu que costa 5 anys o 6 anys, però a veure, és que la cèl·lula és una petita part del cost de la instal·lació i del... una instal·lació fotovoltaica no només és la cèl·lula, és la cèl·lula, és el convertidor, és tot el que ve darrere. I per tant, diguem-ne, que hi hagi una peça que sigui cara dintre del conjunt no vol dir que això diluït en el conjunt no sigui interessant. És a dir, la fotovoltaica és interessant i molt interessant avui per avui. És a dir, la font d'energia és gratuïta, i no, en el nostre país especialment. Tot i que, cuidado, aquí també tenim un concepte a vegades equivocat, eh? Les cèl·lules, la temperatura no és un bon amic de les cèl·lules, eh? És a dir, quan més rendiment tenen no és a 40 graus a ple estiu, eh? Contra del que pugui semblar, no? Un podria pensar, ostres, el juliol allò deu produir electricitat, però... Doncs a vegades no és el més... És llum, no? El que... Sí, però la mateixa cèl·lula amb la mateixa llum, a més a 25 a 40 graus produeix menys electricitat que 25. És clar, en el món de la construcció de l'arquitectura, més que el possible comprador o usuari d'un habitatge, basar-se en una qualificació que sí, com pot ser un electrodomèstic, que és relativament fàcil informar-se. Amb construcció també hi ha qualificacions energètiques, però ja es fa més difícil que el possible comprador sàpiga quina qualificació energètica, perquè no hi ha la consciència quina qualificació energètica té aquell edifici. El que sí veig claríssim i totalment defensable és una cosa que els organismes públics d'aquest país van promocionar molt abans de la patacada de la crisi actual, que és la rehabilitació d'edificis d'habitatges existents. Llavors, en aquest aspecte, que jo he treballat bastant en rehabilitacions d'aquests edificis, hi ha un aspecte relativament barat, que és l'aïllament tèrmic de l'edifici, forrar l'edifici per l'exterior, i amb uns resultats que jo, és de les poques vegades que m'he trobat a un client un any després, generalment els clients no et feliciten per l'obra que has fet. Se suposa que ha de funcionar tot. Només et foten bronca quan hi ha una gotera, quan hi ha alguna cosa que funciona malament. Però en aquest cas és de les poques vegades que m'ha vingut un usuari o un propietari d'un habitatge i diu, ostres, Lluís, fantàstic, aquest hivern quasi no hem engegat la calefacció. Simplement perquè li has afegit a totes les façanes 6 centímetres d'un aïllament tèrmic,
i en la coberta també, és a dir, has forrat tot el que es diu l'envolvent de l'edifici, hi ha sistemes que no és cap novetat això, fa més de 40 anys que els estem aplicant, aquests sistemes d'aïllament per l'exterior. Això pel que fa als edificis existents. Amb els edificis nous en realitat no hi ha tant problema, perquè hi ha una normativa molt estricta a partir del darrer codi tècnic espanyol, que és de ja fa uns anys, que ja t'obliguen a uns aïllaments tèrmics, a unes estanquitats de finestres, és a dir, que ja hi ha una exigència, amb nova construcció, una exigència que pràcticament és obligatori complir aquests requisits. Però amb els edificis existents, que és la major part del parc d'edificació que hi ha, que són edificis d'habitatges, és una qüestió que és una llàstima que actualment no hi hagi recursos per anar-ho puguem fer, perquè sí que és una forma d'un estalvi enorme, considerablement enorme d'energia, sobretot de calefacció. No ens oblidem també que en tota l'eficiència energètica hi ha una normativa i que també hem de complir la normativa. El mes d'octubre la Comissió Europea va aprovar una normativa que ens afecta a tots i que té anat traslladant a la normativa espanyola i que fixa unes coses molt clares i que haurem de complir. I que algunes ja estan en vigor d'abans. Per exemple, ja en aquest moment ja no es poden posar fluorescents amb reactàncies magnètiques, amb reactàncies d'inducció, han de ser electròniques perquè ho fixa una norma. Per tant, això ja es té a complir forçosament. Una altra de les coses que farà que es vagi, que anem sent més eficients també serà que el monòxid de carbó. Hi ha molta gent que comença a demanar quant monòxid de carbó s'ha gastat per fer un producte determinat. I quan veuen que un n'ha gastat menys que un altre, diuen doncs aquest és millor, aquest és més eficient. A França els formatges s'hi té de posar quant monòxid de carbó has gastat per fer un formatge. Per això tenim algun espanyol que diu que no gasta monòxid de carbó per fer els formatges, perquè ha de tenir generadors eòlics o alguna cosa d'aquestes. Per tant, totes aquestes coses ens faran anar a ser eficients, és que no tenim altres recursos moltes vegades. Això és el mateix que ens està passant amb el cotxe elèctric. Estem dubtant si el cotxe elèctric sí o si el cotxe elèctric no. Al món tenim 850 milions de cotxes en aquest moment corrent. Si tothom vol tenir un cotxe tan sols com els espanyols, que tenim 600 cotxes per cada 1.000 habitants, hauríem de posar al món 4.000 milions de cotxes. Està clar que amb la tecnologia actual no podem posar al món 4.000 milions de cotxes, si tothom vol anar amb cotxe i tenen el dret a anar-hi. Per tant, tenim de canviar la tecnologia. Està clar que tenim de canviar-la i amb una tecnologia més eficient que la tecnologia elèctrica. Fer un cotxe elèctric no és una cosa tan estranya, l'havien fet ja fa molts anys, després van anar enrere i tal, però ara, per exemple, comencen a sortir cotxes elèctrics, que són elèctrics, però que porten un petit generador de gasolina que quan tens d'anar molt lluny, s'engega el generador de gasolina i carrega la bateria, però continua sent un cotxe elèctric. Això, i a més són cotxes que consumeixen molt poc. Aquest cotxe, que el fa ja dues marques, el donen per 1,9 litres als 100 quilòmetres, o sigui, és un cotxe d'un consum molt baix, perquè el motor elèctric és un motor d'un rendiment molt millor. Però això, que ara ens sembla tan estrany, ho vam fer amb els barcos fa anys. Abans els barcos anaven amb un hèlice i un motor dièsel. Ara els barcos tots porten un generador elèctric i porten motors elèctrics. I amb això han baixat molt el consum. Per tant, no solament és un problema de tecnologia, és un problema de normes, de necessitat, que no teníem altres recursos que anar cap allà. Però suposem que hi hagués una gran expansió, per exemple, dels vehicles elèctrics. Sí. Tampoc tots són flors i violes, m'imagino, perquè per subministrar l'energia, per fabricar tota aquesta energia, també necessitem centrals, no?, d'algun tipus. Sí, Espanya podríem posar 7 milions i mig de cotxes elèctrics al carrer sense tocar absolutament res de les infraestructures que tenim. 7 milions i mig? 7 milions i mig de cotxes elèctrics sense tocar res de les infraestructures que tenim. Només amb una condició, que els carreguem de nit. Aquesta és l'única condició. No els podem carregar de dia. Però a on l'endolla? El que n'hi ha són endolls en els cotxes. Els de casa. La casa, els pàrquings. Acaba de sortir una norma sobre pàrquings, que els pàrquings nous que es fan han de tenir un endoll cada 20 places. I els antics els hi han donat, em sembla, dos anys, per posar un endoll cada 30 places. Això és una norma que ja està avui, ja està en vigor avui. Per tant, això serà, dintre de poc els tindrem, perquè evidentment on carregaran els cotxes elèctrics és entre els pàrquings, no carregaran al carrer. Carregar al carrer és una carga d'emergència que no, com la carga ràpida no serà la carga habitual. La carga ràpida hi haurà en alguna gasolinera, perquè si no arribes a casa doncs puguis parar-te a la gasolinera, fer un cafè, posar-li una carga en 10 minuts i acabar d'arribar a casa. Hi ha un altre tema molt, molt interessant relatiu a l'eficiència energètica que es deriva precisament d'aquesta exigència que pot venir per part de l'administració de millores en molts camps, i és que aquesta eficiència pot ajudar a generar riquesa, és una manera de
crear llocs de treball, de que hi hagin empreses doncs, que puguin trobar en l'economia verda una magnífica font per tirar endavant. El cas de Circutor és un cas paradigmàtic d'això, sí. No? Sí, jo crec que l'energia elèctrica està passant una mica en aquest moment el que va passar amb internet al seu dia, que va ser una explosió, van sortir quantitats de negocis sobre la base d'internet, però jo crec que l'energia elèctrica en aquest moment estem fent un canvi que es pot assimilar una mica el que va passar a internet. Tenim molts negocis, l'autoconsum, les microreds, el control energètic, hi ha moltíssim, moltíssim negoci que volta al voltant de l'eficiència energètica, de les noves energies, etc, etc. Jo el comparo una mica amb el que ens va passar fa uns anys amb internet. Vostès són capdavanters a nivell europeu i tenen, diguem, un prestigi molt gran. Què fan ben bé a Circutor? Bueno, pues, nosaltres ens ve una mica d'herència. Nosaltres vam néixer l'any 73, que l'any 73 va ser la primera gran crisi energètica, va ser l'any de la fundació de l'OPEP, que el petroli es va multiplicar el preu per 3 i tal, i vam néixer per ajudar els nostres clients a ser més eficients amb el consum d'energia elèctrica. I continuem fent el mateix. En aquest món, o s'és molt especialista o s'és molt gran, entremig no hi ha forats. I com que nosaltres no podem ser molt grans, doncs hem volgut ser molt especialistes. I dintre el nostre ram, doncs sí, tenim una posició important. Vull dir, se'n reconeix com a especialista en l'eficiència energètica. I senyor Balcells, des de l'àmbit docent i també amb molta relació amb el món de l'empresa, creu que realment és un filó que cal aprofitar, una veta a veure, de l'economia verda? Nosaltres ara sabeu que fa 4 dies parlàvem de Bolònia, de les reestructuracions de tots els plans d'estudis i tal. Quan es va fer la reestructuració dels plans d'estudis, uns dels màsters que més han triomfat són els màsters on diguem-ne hi han continguts sobre convertidors electrònics, sobre diguem-ne tota aquesta tecnologia que hi ha al darrere. I per tant, d'alguna manera, en les escoles d'enginyers també hem hagut de posar-nos a les piles, que diem, no? Què vol dir això? Que clar, vull dir, no podem estar explicant la tecnologia de fa 20 anys. Ens hem hagut de posar al dia i realment, diguem-ne, se'ns ha reconegut bastant bé. I aquí a Terrassa, en aquest aspecte, doncs, hi ha un màster en eficiència energètica. I diguem-ne que en aquest aspecte precisament tenim la cooperació de Circutor, que va molt bé que hi hagi sempre, diguem-ne, una bona sintonia entre universitat i empresa. I realment, diguem-ne, els enginyers que estem formant avui dia els conscienciem molt en aquest aspecte, diguem-ne, perquè clar, veiem que és una cosa de futur, no diguem-ne, no d'això. I el que dèiem, per exemple, del cotxe elèctric o híbrid, perquè diguem el que deia el senyor Comelles de cotxe elèctric amb un petit generador de gasolina, bueno, cotxe híbrid. Hem de pensar que la tecnologia elèctrica abans pràcticament pensàvem en què produïm a Vandellòs i consumíem a Barcelona, per dir-ho d'alguna manera, no? Vull dir que avui en dia no és això, Vull dir, en dia tenim un parc eòlic pel mig. Jo abans, a vegades, quan els explico als estudiants, deia, mira, abans produíem a Vandellòs, consumíem a Barcelona, si volíem arribar a 25.000 volts a Barcelona havíem de sortir a 27.000 d'allà i els quilowatts baixaven rodolant, no? De Vandellòs cap aquí venien rodolant. Ara no, ara et pots trobar un parc eòlic al mig i no saps mai si rodolaran amunt o rodolaran avall, perquè clar, injectes en la xarxa per molts puestos. Aguantar una xarxa amb aquestes condicions, si no tens instrumentació com Déu mana i no tens vigilància com Déu mana i no pots decidir en cada moment cap allà on van o venen aquests quilowatts, és un guirigall. Que, per tant, diguem-ne, tot això també ha requerit formació, ha requerit una sèrie de coses. I pensem que això en el món de la distribució elèctrica, en el món del transport, un terç del petroli que gastem, més o menys, m'equivoco, Ramon? Sí. Un terç del petroli que gastem el gastem en transport. Mm-hmm. Vol dir que està molt bé el de la bombeta de 10 watts, però clar, estem dient que un terç del petroli que gastem el gastem en transport, però vol dir que el que hem de millorar és l'eficiència del cotxe. O reduir els cotxes. O reduir això també seria una opció. No, és que, aviam, el millor tallo una mica, però jo volia insistir en un aspecte que he citat al començament, que és l'accés de desplaçament. És a dir, una visió de baixar el consum energètic, no només amb els aparells, amb la tecnologia, que és imprescindible, amb la bona construcció, sinó amb el planejament.
Llavors, en aquest aspecte hi ha un estudi bastant recent d'uns estudiosos de l'UPC, precisament, que han fet un estudi de tota Europa del que es diu urban sprawl. Sprawl es podria traduir com a dispersió, dispersió urbana. I el sorprenent, almenys a mi m'ha sorprès molt, és que la dispersió urbana no està tant en funció de la renda per càpita, a Europa, sinó que és en part per la riquesa, per la renda per càpita, però també per una qüestió de tradició. Per exemple, hi ha molta més dispersió urbana a Europa als països del nord i als països de l'est, els nou incorporats a Europa, que precisament no són els més rics, són més aviat pobres, però ocupació, o sigui, els paràmetres que es fan anar és d'ocupació de sòl per habitant. En canvi, els països del sud són els més baixos. Nosaltres som afortunats en aquest aspecte, perquè tenim de les ocupacions per sòl per habitant més baixes. Llavors, això és un aspecte importantíssim. No? Diré el mateix que dius tu. Comprar-te una bombeta que gasti molt menys, si després per anar a comprar el pa has de fer 10 quilòmetres, això no té sentit. I és un aspecte importantíssim aquest, és a dir, planificar les ciutats de forma de reduir els desplaçaments i després de fer una política de transports que sigui sobretot de mercaderies amb tren. Vosaltres heu anat per la B30, per exemple, és que és demencial la quantitat de camions, la quantitat de transports de mercaderies que hi ha actualment amb camions, amb el consum de gasoil que això representa, és demencial, poguem-se fer aquest transport. És a dir, no és només la tecnologia el que ens farà ser eficients energèticament, sinó tota una planificació de transports, de planejament urbà. És que en el fons hi ha moltes qüestions implicades aquí. Total, moltíssima. Jo sense entendre-hi massa, sí. Això que diu ell de la dispersió, clar, la dispersió té un factor a favor i un factor en contra, perquè cada dia al matí els atascos que hi ha en el C58 i a les no sé què per anar a treballar a Barcelona o per sortir, això energèticament tampoc és massa eficient. No sé si, és a dir, una ciutat com Barcelona potser és un error. Vull dir que si aquells 3 milions d'habitants els tinguessin més dispersos, o sigui que això deu de tenir, és a dir, té un màxim i un mínim. No? Els urbanistes no es posen d'acord en quin és l'òptim de densitat. Ah. El que està clar és que una ciutat excessivament compacta, Manhattan, per exemple, no és sostenible. Si té una ciutat excessivament dispersa, tampoc. Si tens la feina allà, molt bé, però... És difícil trobar l'òptim. Si tens la feina, o sigui, si el de Barcelona treballés a Barcelona i el de Terrassa a Terrassa, i la C58 sobraria, però clar, no és el cas, no? I els de Terrassa anem a treballar a Barcelona i els de Barcelona anem a treballar a Terrassa. Llavors, clar, això és una mica... Però, és complicat, això. I deixa'm posar un altre exemple. Darrerament s'han fet assajos, més aviat concursos, sobretot entre estudiants, per dissenyar o fer la casa autosuficient. No sé si ho heu vist, això. La Decathlon va fer tota una gran promoció. Sí. Jo és que em sorprenc, perquè totes les propostes de l'edificació autosuficient són vivendes unifamiliars aïllades. Això com a model d'habitatge, bueno, és el que et dic, és la dispersió de la ciutat. No veig que hi hagi intents, hi haurien d'haver, potser sí que n'hi ha, però com a mínim no es divulguen tant, d'habitatge col·lectiu, edificis d'habitatges, amb un intent d'arribar, si no a l'autosuficiència energètica total, com a mínim al màxim. Perquè ja podem anar fent tots els habitatges autosuficients energèticament que siguin habitatges aïllats, complirem el territori de carrers, de quilòmetres d'enllumenat, quilòmetres de claveguera, que és un error, per mi és un error tremendo. També hi ha possibilitats de la tecnologia que a vegades no aprofitem prou. Ara dèiem que els desplaçaments, el transport realment consumeix molta energia. Potser podríem potenciar molt més el teletreball i que molta gent treballés des de casa seva. Això tecnològicament en molts oficis seria possible i potser no hi estem insistint prou.
Com es veu això des del món de l'empresa? Anem fent, coses. Per exemple, nosaltres hem començat, bueno, ja fa anys, que fem molt teleconferències, com t'has d'anar a un altre país. I això ens estalvia molts viatges, encara que no sembli. Els viatges, i a més, es guanya molt temps. Vull dir, encara que les teleconferències també són cares, vull dir, és molt més car els viatges d'avió, els hotels i una persona que perd uns quants dies. Jo crec que sí, el que passa és que això és un consum, és un costum, ens hem d'acostumar tots, no és tan fàcil. Nosaltres hem vist que la primera vegada que un client li proposa solucionar un problema en una teleconferència, ho veu una mica estrany i posa problema, la segona vegada ja ho veu més clar i al cap d'un temps t'ho demana ell, escolta, una teleconferència que hem de resoldre un problema. Per tant, bueno, són tendències que estem anar fent de mica en mica, no les hem de fer. Pensem que en tot el que estem parlant de l'estalvi energètic i tot això, les telecomunicacions hi tenen un paper molt important, inclús amb el generar energia. L'altre dia vaig veure una estadística que diu que en aquest moment a Europa hi ha 100.000 petits productors d'electricitat, 100.000 productors, i que en 10 anys es calcula que n'hi haurà més d'un milió de petits productors d'electricitat. Això, si no tenim un bon sistema de comunicacions per quals interconnectar, pot ser un caos, perquè no sabrem on genera corrent i cap on va, no sabem res. Per tant, això, en el fons, és possible perquè tenim unes bones xarxes de comunicacions on podem fer això. Nosaltres tenim empreses que controlen el que consumeixen les seves botigues o si s'han deixat l'aire condicionat, tot això, d'un centre a Espanya de botigues que tenen per tot arreu del món. Aquestes coses ho estan facilitant molt, vull dir, vull dir que no ens oblidem que les tecnologies últimes han evolucionat al capdamunt de l'electrònica, les telecomunicacions i, bueno, i també les tecnologies mèdiques i totes aquestes coses, però inclús les tecnologies mèdiques, si volem sintetitzar molècules i coses d'aquestes, en el fons acaba de ser un problema electrònic, quasi sempre. Per tant, hi ha coses, o sigui, la mecànica, per exemple, no ha evolucionat massa. Un avió és molt semblant de com fa 50 anys. Un avió, des que van fer els avions de reacció no hi ha hagut canvis molt importants. El que han canviat és l'electrònica que té dintre. Ja. Un cotxe ha passat més o menys el mateix, el que ha canviat és l'electrònica. Per tant, totes les evolucions que estem fent al món van molt al cavall de les comunicacions i de la tecnologia electrònica. I l'eficiència energètica no ha de ser una més. També va així. Sí, sí, bueno, de fet, el que diuen smart grids no és altra cosa que una xarxa i una xarxa de comunicacions a damunt. I de fet els comptadors d'avui en dia sí, ja són comptadors que aprofiten la pròpia línia elèctrica per comunicar-se amb un mètode que es diu PLC, el Power Line Communications, i pràcticament, diguem-ne, això ha nascut com una manera de fer telelectura de les companyies, un interès de les pròpies companyies per fer la telelectura. Però, diguem-ne, la normativa europea d'això, hi ha una banda que va dels 10 cas als 90 i pico de quilocicles, que el tenen tancada a les companyies, però hi ha una banda que va de 95 a 135 quilocicles, que qualsevol dia, a través d'un missatge en el mòbil, podrem posar els macarrons a gratinar. Vull dir que tot és qüestió de que al comptador aquest li donem sortida cap a la xarxa domèstica, per dir-ho d'alguna manera, no? Però la tecnologia ja la tenen implementada, els comptadors que estan venent actualment ja són d'aquesta generació. Abans s'ha parlat una mica tangencialment de les energies alternatives. Vostès, quines creuen que ens acabaran donant més bones notícies? Quines creuen que tenen encara més camp per córrer en quant a la seva millora i a les prestacions que ens poden donar? L'eòlica, el solar... Jo diria que l'eòlica és present. Uh-huh. El futur és molt difícil d'endevinar perquè pot dependre moltes coses. Uh-huh. Una de les coses que potser no s'aprofita prou és la biomassa. Uh-huh. Sí. Hi ha molta fusta per cremar i se'ns encenen els boscos i no ho aprofitem. Uh-huh. Dic ara així que és una manera de pensar en veu alta, no? Però això pot donar un... o sigui, pot donar un giro inesperat per un avanç tecnològic que en aquests moments potser no podem ni entreveure. I la geotèrmica, també, que és l'aprofitament de la diferència de temperatura entre el subsol i l'aire exterior. Vinga, dir que n'hi ha algunes que en aquests moments ni en parlem i que probablement en un futur, doncs... Bueno, també hauríem de veure en cada cas quin tipus de tecnologia és més convenient aplicar. Per exemple, el tema de la biomassa, pues, és una molt bona solució en poblacions rurals o petites poblacions, però en canvi aplicar una biomassa al centre de Barcelona, per exemple, doncs això també ens estarà generant més contaminació.
hauríem de veure no, els diferents paràmetres per veure quina és la més sostenible en cada cas. Clar, la biomassa, per exemple, té sentit si el rendiment que li busquem és el neteja del bosc, perquè la biomassa per ella sola difícilment serà mai rendible. Ara, si la biomassa creiem que podem pagar-ne una part d'aquesta energia amb una neteja del bosc, amb el qual tindrem menys incendis i tindrem uns boscos molt més nets, llavors segurament és una energia ja molt rentable avui. Hi ha una de les coses també de quan parlem d'energia, una cosa important és primer veure quines estan madures. En aquest moment l'energia que tenim, les energies netes madures que tenim és la del sol i la del vent, no? L'energia amb plaques fotovoltaiques i aerogeneradors. Aquestes són energies que han evolucionat i estan en un punt de maduresa ja molt, jo diria que quasi ja definitiu, no? El que passa, l'avantatge que tenen és que són energies que es poden produir molt més localment i no les tenim de transportar. I això també és un avantatge important. Uh-huh. El no haver de transportar energia, o no haver-la transportar tan lluny, són menys pèrdues en els cables, menys problemes perquè a ningú li agraden les línies d'alta tensió, uh-huh, etc. Per tant, anar repartint l'energia al ran del territori, no ho tenim de valorar solament com un problema econòmic, ho tenim de valorar també en problemes mediambientals, etc. Mm. Clar, jo, per exemple, quan sento parlar de fer una supergran central solar al Sàhara, que està parlant molt ara, jo em pregunto com portarem l'energia a Europa després. Mm. Si per portar una xarxa de França que té de portar un 1% d'aquesta energia, hem tingut tants problemes, com portarem aquesta? Vull dir, no és tan senzill, eh? Vull dir que hi ha molts altres aspectes que s'hem de considerar. Molt bé, senyors, no tenim temps per més. És una llàstima perquè realment ha estat un programa molt interessant. Ens ha agradat molt poder conèixer de la mà de diferents especialistes en àmbits diversos quines són les seves perspectives de futur de cara a l'energia i sobretot a l'eficiència energètica. I ens agrada aquest missatge optimista que em sembla que ha quedat en l'aire respecte de com aniran les coses en el futur. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i fins una altra. Gràcies. I a tots vostès també, moltes gràcies per la seva atenció.